Tres persones han resultat ferides avui després de col·lidir un camió amb un turisme a la carretera vella de Sineu, en el terme municipal d'Algaida. El 061 ha informat que un dels ferits, un jove de 20 anys, està molt greu a la UCI de l'Hospital de Son Espases. Un altre dels ferits, una lota de 19 anys, està lleu. Hi ha una tercera persona ferida, de la qual es desconeix l'edat, el gènere i també l'estat de gravetat. L'avís de l'accident, que ha estat a l'altura de l'encreuament d'Algaida a Santa Eugènia, a la carretera vella de Sineu, ha estat rebut a vers les 7 del matí.